game is over. El projecte, a veure si us animeu i en formeu part. Participar en aquesta campanya 500. Convidar a tota aquella persona que se senti identificada o representada. A donar veu a més moviments socials, a més protestes, a tot allò que està passant a la ciutat. T'informa't de la tele.cat al canal 37 de la TDT, TNT a la TV3, per silenci mediàtic. Xaval, 5 dies de casolada a l'avinguda Diagonal i no diuen res de res.